La part de l'instrumental, el cor començarà a moure's i amb la mà dreta anirà a la butxaca de davant i traurà una boleta, que és molt fràgil, i en la primera nota del piano canviem de mà. La mirem, al·lucinats, i la tornem a canviar de mà i molt a poc, amb molta cura, la depositem i sincronitzem el moviment de soltar-la. La mirem, ens il·lusiona, girem a la dreta, però que és l'esquerra dels cantants, agafem aire i la llancem cap a dalt. Amb la guitarra, a poquet, anem ballant, ara afegim els muscles, és un moviment lliure, sentint la música, sempre aguantem la mirada a la boleta i ara la baixem per a començar a cantar. Hem de tindre molta autoestima perquè hem de convèncer a la persona que tenim davant de vindre a ballar amb nosaltres. Com veieu, tot és prou lliure, cadascú ho expressa d'una manera, però amb els braços. Així ha d'haver molt de moviment per a que contraste amb esta pausa. El braç dret va cap avant, marquem i continua avançant. Ara, en la mà esquerra, anem al cor, en l'omplirem, anem cap a baix, i ara en rem, llancem la boleta cap a dalt. La mà i el braç se'n va amb el ritme, i ara anem a repetir la coreo d'abans, però amb més força. Continuem amb la invitació, i per a que vinguin a ballar amb nosaltres hem d'estar animades. Lliure, sempre contentes en esta cançó. I pausa. Allarguem el braç dret, marcarem o accentuarem i continuem avançant. Igual que abans, mà esquerra al cor. És la mateixa coreo, però canvia la lletra. Baixa tot el cos i llancem. Mirem la boleta, que de sobte cau al pit. I la boleta que té vida comença a manejar-se, comença a bategar i ho transformem en una coreo que comença en la mà esquerra. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dreta, esquerra, dreta, dreta, esquerra, dreta, esquerra, esquerra. Com veieu, hem de mirar davant i ha de ser molt simpàtica. Esquerra, dreta, esquerra, esquerra, dreta, esquerra, dreta, dreta. I ara, quan s'acaba l'instrumental, anem pujant el mateix moviment cap a dalt, cada vegada més gran, i anem a obrir els braços i s'anem a fixar en el vídeo de l'esquerra, que és el que farà el cor gran. I casem la boleta, i cadascú la casa en un punt, i la boleta que se'n va. I és molt difícil controlar-la perquè la il·lusió és així, és una cosa que està viva i és difícil fixar-la. I atenció, perquè se'n vol anar, se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, i quan menys te ho esperes te ataca i te ompli, i te habita, i t'obliga a pujar, a baixar, a tindre vertigen, a descontrolar-se un poc, perquè la vida és un poc així. Ara la casem a la nostra dreta, a la dreta dels cantants, i se la volem emportar, però la il·lusió és molt forta i se'n va. Una altra vegada ens costa i se'n torna a anar, i ara serà la definitiva i sí que se la quedarem. L'aguantem ahir, que ens costa molt, però bufem per a compartir-la. I ara amb eixa mà, que és la dreta, comencem a volar. Cadascú que faci el que vulgui, cap a un costat, cap a l'altre, però en cada semifrase canviem la mà. Podem jugar cap a dalt, cap a baix, cap a l'esquerra i canvi de mà. Ara estem a la dreta, igual que al principi.
Vegem, baixem, esquerra, dreta, canviem de mà. Igual entrem en la tercera roda. I mà esquerra. Fixeu-vos com cadascú dels que estem mirant ho fa cap a un lloc. I quarta i última roda. És molt important mirar-se la mà, no mirar a quarta. I últim canvi, sempre ho estem fent amb una única mà. I ara que s'està acabant la coreo, molt poquet a poquet, anem frenant i anem cap a dalt. I baixem la mà lentament.